jo diria, amb diferents criteris, possiblement, del de fa 50 anys. Refundar l'Espanyol. L'Espanyol, el nostre club o la nostra societat anònima esportiva sempre serà el Reial Club Deportiu Espanyol. Canviar l'Espanyol? Jo no ho veig. L'Espanyol s'ha de modernitzar, ens hem d'estar posant al dia i no serà igual el 2007 que el 2015. L'Espanyol sempre serà el mateix. No podem dir anem a canviar l'Espanyol. Per canviar l'Espanyol, què hauríem de fer? Jo és que la gran veritat és que no sé el que tindria que fer per dir li fotem un tombo de cap per avall i canviem-ho tot. No, som els que som i s'ha de professionalitzar cada dia més i s'ha de canviar possiblement el que penso jo, com tindria que ser l'Espanyol d'aquí cap endavant. Jo tindria un president professional, un president que estigués les 24 hores al club o que visqués pel club, perquè el president amateur, i dic amateur amb tot el carinyo, perquè jo ho soc un president que no cobro del club, però el futur que veig, no de l'Espanyol, sinó de tots els clubs, és que el president sigui el director general o el director executiu i que visqui per i per al club durant les 24 hores. Un professional, diguem. Sí, jo ho veig així. Hi ha bon rotllito dins de la família espanyolista? Sí, home, sempre hi ha algú que no està d'acord amb el que el president fa o amb el que fa la directiva, però ja et dic que en general el 90% estem d'acord de portar l'Espanyol tal com es porta i de dur l'Espanyol així. Que sempre hi ha una oposició, que sempre hi ha un grup que no hi està d'acord. Bé, doncs jo també els diria, escolti, el dia que vostè estigui aquí dintre, anem a veure què és el que fa o què és el que sap fer. Portar un club o un club de primera, penseu que no és fàcil. Hi ha molts temes, des de temes polítics fins a temes esportius, que no és fàcil dur, tens que anar al tanto, perquè què passa amb un club? Un club s'ha de tindre clar que si nosaltres som 30.000 socis, són 30.000 senyors de diferents idees, hi ha des de gent que és de dretes, gent que és d'esquerres, gent que és de centre, i s'ha d'acceptar tot, no s'ha de barrejar mai la política amb el club. És difícil, però amb una miqueta de mà, o sigui, es pot dur. Però és que podria estar parlant molt sobre el tema aquest, perquè... Però és vostè un president que controla tot el que passa dins del club o... Sí. Coses? Lògicament, jo cada dia tinc informació del que passa dintre el club, amb el director general nostre, amb el Pedro Tomàs, hi ha una comunicació diària i no d'un cop, si parlem al dematí, parlem al migdia, parlem a la nit, també hi vaig en el club, hi vaig menys que fa 4 o 5 anys, la informació la tens que tindre al dia perquè no et poden agafar mai i embrossar, i ja que estem parlant de futbol parlem de les regles. I el club s'ha de controlar, principalment amb el tema econòmic. Després, nosaltres tenim unes comissions que cada comissió té un responsable i el responsable aquest sempre en té informat, via director general sempre. O sigui, ens hem de mentalitzar als presidents que el director general és el que ha de controlar-ho tot. I el director general és el que té que informar al Consell. I quan diu Consell, dic president i tots els directius. Suposo que venia cap aquí pensant, em preguntaran això, em preguntaran l'altre que no li he preguntat. Segurament per vostè ara té l'oportunitat de dir el que sigui. Aquí té la càmera i el micròfono. Jo li agraeixo molt que hagi estat amb nosaltres aquesta nit. Moltíssimes gràcies, bona nit. Digui el que cregui que ha de dir. Bueno, doncs jo podria dir dues coses, que com a Daniel Sánchez llibre com a persona he estat molt content de ser president de l'Espanyol. També tinc que dir que em va costar molt donar el pas per agafar aquesta presidència. Primera, perquè era un moment molt complicat. Segona, perquè jo creia que no estava preparat per afrontar tota la situació que en aquells moments es vivia en el nostre club. Però vaja, tinc que dir que vaig acertar de fer aquest pas endavant, tot i que m'ho vaig pensar-ho molt, però en definitiva tinc que dir que he estat molt content de ser president d'aquest gran club que és l'Espanyol.